La Comunitat Valenciana viu el renaixement de la logística amb l'impuls i la reactivació de projectes que estaven paralitzats. Així ho afirma la consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, en el desdejuni informatiu organitzat pel Diari del Puerto a Castelló i en què la consellera ha participat. Estos dos anys, la comunitat, en definitiva, ha viscut un renaixement de la logística, hem obert un nou escenari, hem passat de l'abandonament de la logística a posar-la en primera línia de la gestió política, en exemples com potenciant PNV, reactivant Passaunt o desplegant Font de Sant Lluís i la Intermodal de Castelló. En dos anys, el balanç, humilment satisfet, però en un horitzó ple de reptes, just ara, que és ara i així, perquè és el moment de la logística. Després de fer un balanç del treball realitzat des de la conselleria per potenciar el sector de la logística, la consellera Salvador ha destacat que la comunitat reuneix les condicions necessàries per desenvolupar el principal node logístic del Mediterrani. Comptem amb una sèrie de factors, com són la localització del continent, el port més important del Mediterrani en tràfic de contenidors, tres ports d'interès general, una estructura econòmica orientada a l'exportació, un sistema universitari que ha d'incidir en coneixement i innovació, empresaris en experiència que han de permetre la creació i el desplegament del principal clúster logístic del Mediterrani, un node de primer ordre per al sud d'Europa i per al nord d'Àfrica. Maria José Salvador ha recordat també que ja està redactant-se l'estudi del sector logístic a la comunitat per disposar d'una anàlisi completa de les necessitats d'infraestructures logístiques que permeta prioritzar les actuacions de la Generalitat.